dins la sèrie d'Abonet a les Corts, tatatxan, tatatxan, m'ha tocat a mi avui. I bé, què vos diria jo per a convèncer-vos que voteu a Jordi Dabó per a les Corts? És un tio faener, constant en les coses que fa i fins i tot arriba a ser pirrat. Però això és bo. Que siga un tio picopala, picopala, picopala en les coses que necessitem. És una persona amb molta trajectòria dins del valencianisme polític i dins del bloc i de Compromís. I prou d'això, tatatxan, que va ser candidat a les europees del 2009. Per tot això, i també perquè és d'una comarca i d'una zona del país on necessitem diputats com som les Marines i l'Alcoià i el Comtat, que al meu parer estem un poc en terra de ningú, perquè què som? Valencians del sud, alacantins del nord. Per tant, necessitem diputats que coneguen la nostra zona, que coneguen els nostres problemes i que els porten a les Corts. Per tant, en les primàries de Compromís d'aquesta setmana, posa un Dabonet en la teua vida. Posa un Dabonet a les Corts.